Frenen igual, Marqui la clausó, TV3, la Vall de l'Os. No. Ara ho dius en sèrio que es posa pasta de dents aquí? Sempre sí. I, Eva, i si fas una pedalada llarga de bastants dies, convé de tant en tant comprar un bistec. Sí, es fica el seient pel cul. És veritat, eh? Això... Ei, ahir dic... Això és veritat, eh? Ja pot ser, ja, perquè Això quan va vindre el Tour aquí a la Seu, allà al Mundial... Jo porto un cilindre de gel. Al matí... De gelatina. I porto els gallons. De gelatina rotllada. No, això... Jo no porto gallons. Quan va vindre el Tour aquí a la Seu, allà al Mundial, al matí, n'hi va haver... Que van anar a bistec? No, que van demanar un bistec cru. I no sabíeu per què I era. llavors els deien cru, sí, porta'l, per esmorzar, sí, porta'l, això. Al punt no, cru. Cru. I llavors l'agafen i es baixen els pantalons, però pugen els pantalons. Però pedales amb el bistec? Oh, clar. I es va collent, i quantes Per ganes? l'amor de Déu. Quan acabes d'estar al punt, ja, no? Potser, pedales amb el No, bistec. si d'aquí no passarà. Però deu ser molt incòmode, no? No, perquè no és que... Bueno, sí, esteu anem tirant. Tot encetat, i llavors sí, Espera, a veure si hi ha algú que menja encara. Marc, Marc i Lucino mengen el tema de la bistec. I la pasta... Que si bistec, pasta de dents. I la pasta de dents on es posa, Marc? Abans, quan hi havia els frenos als cantilevers, hi havia aquí el contorn de la llanta, Diame. i com que era així enganxifós, llavors ens frenava. La Coca-Cola igual, com que era d'això, ens frenava. Mira, això més que anar amb bici sembla una culinària de la dos. Que no sé què passa. Sí, home, que sí, que tiri. Hi ha unes trinxeres aquí que podem enterrar algú. Hi ha unes trinxeres aquí que... Ah, sortia del bosquet. Allà, sortia del bosquet. Quin és el marrano, va? Quin és el marrano? si ens faig una foto i aprofitarà tant. Surts moguda, eh? És veritat, Què havia de premi en esa subida? jo m'ho crec tot, eh? Però això ja fa temps, que no ho saps? Allà a la Narbona? Més veia Sant Guerrera, no? I un bistec de la culata, que és el més tendre, eh? I vull bistec de la culata. Si no, no va, eh? El de pobre també, que està ben bé. Sí, també. Els de la culata són els més bons, no? Sí. I el bistec de pobre també, no? Però per Perquè són baratos, però són bons. Però de menjar, Però per això del cul, el de la culata és el millor, eh? però per menjar, el de culata... És que jo no... Ah, és millor la culata, sí. I el de pobre, també, no? També. Perquè són barats però són bons. I em sona, tot és bo, i tant. És que jo no soc molt carnívora, però... Però sí, se n'aprèn de coses. No gaire, no soc gaire de carn. Quan la cosa me demana, sí, però no...